El meu somni comença a poquet a Viladecans, a l'empresa familiar. Els meus pares munten una fleca pastisseria i començo a donar-me compte de ben petit que la meva facilitat era treballar amb les mans. L'escola per mi era algo com un patiment, no m'agradava gens perquè el que m'ensenyaven no em semblava gens interessant. No? Llavors començo a desenvolupar-me en el món de la pastisseria i a créixer dintre del món professional de la pastisseria i la fleca. I arriba un moment, per circumstàncies de la vida, que bueno, estava dintre d'un negoci familiar una mica avorrit del que feia diàriament i tinc l'oportunitat de començar a participar en concursos, cosa que t'ajuda a créixer professionalment d'una forma molt ràpida. No? Amb molt d'esforç, perquè recordo que va ser una etapa de la meva vida de 5 anys de sacrificar-ho tot per evolucionar professionalment dintre del món de la pastisseria, però amb una gran recompensa del fet de, doncs, amb 33 anys, guanyar per primera vegada la Copa del Món de Pastisseria, que és un concurs el més reconegut dintre del món de la pastisseria, que et permet el fet de poder somiar, no? O sigui, poder pensar que tots els somnis que tu tinguis es poden fer realitat. L'únic que necessites és treball, no? Molta constància, molt d'esforç per poder arribar allà on et proposis. No? Però el teu propòsit, entre cometes, no té límit, perquè qualsevol cosa que et proposis a través d'aquesta forma de pensar i de viure, pues et permet arribar on tu vulguis. No? I em vaig començar a donar compte que la docència i el fet d'ajudar i transmetre i compartir amb els altres m'encantava, no? Era com una passió que em sortia de dintre, tot i que m'havia passat tota la meva joventut i la infància treballant pràcticament sol, no? I que jo estava amb els meus pares, amb el meu germà, amb el negoci, però no tenia mai ningú amb qui compartir, no? I de cop i volta la vida et porta en un escenari que tothom t'està mirant i tu no estàs acostumat a aquest escenari, no? I me'n recordo encara les primeres intervencions en públic que feia i jo tenia un pànic absolut, no? Me'n recordo la primera presentació que vaig fer a Bilbao, que hi havia 400 persones davant meu i anava a explicar l'experiència de la Copa del Món. El dia abans no podia ni vocalitzar ni podia parlar perquè estava totalment bloquejat, no? Total que tot aquest recorregut et porta a un escenari completament nou, de creixement continu, diari, on tu et proposes nous somnis cada dia i el somni va ser, pues, totes aquestes ganes de compartir, totes aquestes ganes d'ajudar la gent. Tot i que hi ha molta por al fet de ficar-te en públic i ficar-te davant de la gent, per què no ho convertim en el fet de muntar una escola internacional i fer alguna cosa únic on la gent pugui vindre a Viladecans, viure aquesta experiència i marxar d'aquí amb una experiència d'un curs en concret, amb una metodologia que nosaltres hem desenvolupat, però amb una experiència a Viladecans, no? Com a ciutat superimportant i estratègica que ho és per mi, perquè des de ben petit fins ara que tinc 43 anys, per mi ha sigut així, no? Tinc consciència, jo crec que a partir dels 7 o 8 anys, on corria per aquests parcs en bicicleta i on m'hi passava la vida, perquè bueno, una cosa que m'agradava moltíssim era la bicicleta i m'hi passava la vida. I me'n recordo del que era, pues, tota aquesta zona fa 25-30 anys enrere i el que és avui, que ha canviat completament. No? Avui tenim uns serveis, un camp de futbol fantàstic, una ambulatòria que van de fer fa un any i mig. Vull dir que això fa 25 anys no existia res, i jo estava acostumat a anar per aquí amb la bicicleta, eren camps, no? O sigui, hi havia l'estructura del parc, però pràcticament res, no? I tota aquesta evolució personal vinculada a la ciutat, de veure com tu professionalment has evolucionat i com la ciutat paral·lelament també ha evolucionat, no? Perquè la Viladecans de fa 25 anys que jo coneixia o de fa 30 anys que jo coneixia no té res a veure amb la Viladecans d'ara, que ha fet una evolució paral·lelament, no? Ho hem fet junts, no? com un win-to-win. I ha sigut, bueno, és molt emocionant tot aquest camí, no? I cada dia, pues, hi ha nous reptes que tenim com a empresa, com a escola internacional de pastisseria, i tots aquests reptes sempre van acompanyats de la ciutat, de la marca ciutat i de la gent de la ciutat, no? Perquè per nosaltres és molt important el fet de sentir-nos sempre acompanyats amb tota aquesta gent que ens rodeja
al dia a dia, a les formacions i a tota l'activitat de l'escola que fem, no? I per nosaltres també és molt important, pues, el lloc estratègic de la ciutat, no? Jo ara em passo la vida viatjant més del que m'agradaria, però un altre cop la circumstància professional m'ha portat a que he de viatjar per compartir el que nosaltres fem. I et dones compte de lo estratègics que estem, no? Envers a Barcelona, envers a Catalunya, envers el fet d'estar enmig d'un punt on tenim molt a prop a l'aeroport, cosa que facilita molt el fet de tots els viatges que nosaltres fem, però també de les més de 300 persones que venen cada any a l'escola i que s'acullen als hotels de la ciutat i que els és molt fàcil arribar aquí, agafar un taxi o agafar el bus i arribar fins a l'escola i començar les classes, no? I això per nosaltres, tant per sortir com per l'arribada de totes aquestes persones que tenim a la ciutat, ens és molt important i és molt estratègic, no? I després, la part de serveis, no? Amb la pastisseria hi ha un ingredient que és superimportant, que és els emulsionants, no? L'emulsió com a tècnica, que és un ingredient que ajuda a fer, doncs, una de les coses més importants per nosaltres en pastisseria, perquè treballem amb aigua i treballem amb greixos, no? Però l'aigua i els greixos són invisibles, no? Llavors, aquests ingredients que es diuen emulsionants, doncs, ens permeten el fet d'unir una cosa amb l'altra, no? I a Viladecans tenim una mica això, no? Que tenim tots els grans serveis d'una gran ciutat i el punt estratègic d'una gran ciutat, però som un poble, som petits, ens coneixem entre tots i això fa que tot aquest recorregut del dia a dia sigui super màgic, no? I super, super al·lucinant i super somiador, no? I cada dia tens una etapa de somni nou, no? Si haguéssim preguntat fa 6 anys si estaria avui aquí, no? I penso que hagués dit que no, i penso que ens queden molts reptes encara per davant i molts somnis per assolir, no? I anem una mica, pues, assolint un per un com hem arribat fins ara, fins aquí, amb molt d'esforç, molt de constància, i per un tema d'empresa, pues, hem anat creixent. Ara abans estava sol, ara ja som 10 persones a l'empresa, cosa que fa que el camí sigui molt més repartit, també molt més enriquidor, perquè clar, no és el mateix treballar tu sol, que treballem diferents persones que conformen un equip, que t'enriqueix moltíssim, molt més, i t'ajuda molt més a tindre clar els somnis i a portar-los a terme i a dur-los a terme, pues, amb molta més força.